Recordeu que encara sou a temps de passar a recollir les entrades per a la inauguració de la nova discoteca Inri, amb consumició gratuïta i a la mitjanit desfilada de moda interior femenina. Desfilada de moda interior femenina. Germans, estem aquí reunits un diumenge més per celebrar la missa. Ja n'estic fins als collons que el jovent no vingui a missa i només pensi en sexe. I am the new way to go. I am the way of the future. I am the new way to go. I am the way of the future. Crucified. Tranquils, que no passa res. Tranquil·litat, no passa res. Per Déu, que algú pagui la música. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre... Digui'm, germana. Tenim greus problemes amb el capellà de Sant Crepuscle. De què es tracta exactament? Doncs bé, resulta que el germà Josep ha embogit de manera repentina i s'ha tancat en una discoteca de la ciutat amb una escopeta i un nombrós grup de rens als que no deixa marxar. Sembla que això sí que és un problema greu. Prou difícil que és avui en dia tenir creients i encara que ens surti algun capellà escar. Sí, bé prou que té raó, però què podem fer per solucionar el tema? No trobo cap més solució. Serà qüestió de pisar els caps. Els cap? Bé prou que és una bestiesa, però ells són els únics capaços de salvar la situació sense que això vessi del bar. Déu salva Maria, plena gràcia, senyors amb vos, venida sou vos entre totes les dones, venida és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Ets tu, Josep? Que no em coneixes? Sóc la Maria. Sí, i és clar que et conec, però em pensava que t'havies mort. Ja, no facis broma, tu sí que sembles mort. Em pensava que m'estimaves, però resulta que els meus pares m'envien a casa els meus tiets i quan torno a trobar i t'havies fet capellà. Què? Monja Kamikaze, el camí es troba lliure pel nord. Tot està a punt. Sort.
Clar, com que sabien que ens estimàvem molt i no podríem viure un sense l'altre, et varen fer marxar a casa dels teus parents, dient-te que no patissis, que ja m'avisarien. En canvi, a mi em varen dir que t'havies mort d'una malaltia contagiosa i que series enterrada al teu poble de naixement. No et preocupis, encara no és massa tard. Podem fugir, fem-los creure que sóc al teu hostatge. Podem marxar lluny, començar una nova vida. Atenció, Setmana Santa. Atenció, Corpus Christi. Oye, kamikaze, l'individu pecador es troba molt a prop d'un hostatge. Jo li dispararé el primer tret i vosaltres el remateu. Dispareu a una altura de 16:30 nord i 32. Dispareu a matar. Penseu que és pel bé del nostre senyor. Acabarem amb ell sense fer mal al cap d'estar-hi. Informació de darrera hora. El segrest de 30 persones que des de la passada nit havia fet un presumpte capellà a una discoteca de la ciutat s'ha solucionat aquesta matinada per un escamot suposadament policial que ha reduït a l'individu amb un dur intercanvi de trets, que s'ha saldat amb la xifra de 4 morts. El bisbat ha declinat qualsevol vinculació amb l'afer. Continuarem informant.